¿Qué tiempo medio pensáis que pasa entre que se huele que no va bien la empresa a que se toman decisiones de actuación? Depende. Si la decisión es absolutamente estratégica, cambio de filosofía de empresa, la decisión estratégica, son 3 años. Se nos pasa. Cuando ja ha pasado todo ello, sabemos què hacer, ja és altre escenari. L'Elvira ens diu que si l'estructura és molt gran, això de pensar, de sentir, pensar i fer és impossible. Ens diu, centralitzem i descentralitzem simultàniament. Centralitzem petites coses, però molt crucials, i descentralitzem al màxim totes les que estan al coneixement de les persones que ho fan. És un tema de confiança amb la persona que tens dintre les organitzacions. Aquí tenim el gran problema d'aquesta crisi, la confiança en menys 2, si no dic en menys 5. Com a metge, l'especialista de l'hepatocito és absolutament necessari. Però si no comprens el tot i veus el significat de la part en el tot, probablement seràs molt metge de l'hepatocito, però no metge de malalts. Tot i que ser especialista d'algú és una competència necessària, sinó que hem d'aspirar a alguna més, que és ser especials. Metafòricament parlant, la nostra chance, la nostra possibilitat com a persones, és ser singulars. Connectar amb els altres, compartir amb els altres i co-crear juntament models de negoci diferents. Els problemes no són d'organigrama, sinó d'organitzar-se en base al connectar, al compartir i el co-crear junts. La idea és que una imatge val més que 1000 paraules, no? Jo crec que el que té valor aquest organigrama, des de què es pot aportar a l'equip, a l'empresa. El valor afegit ja no són els costos de producció, sinó el factor humà i la seva incorporació en la feina en una forma, diguem-ne, compromesa. Hay un gran potencial de desarrollo y no tenemos las herramientas, no sabemos cómo manejarlo. Nosotros és més intel·ligent que jo, que creem espais en l'empresa informals. Pot més on està la màquina de cafè que el despatx. Són dos i el primer que ja estan fent, primer, no es coneixen massa i ja tenen al cap, i tenen 29 anys només, ja tenen al cap que han de muntar una empresa, amb una estructura d'empresa i alhora ens una separació de funcions, no sé què, no sé quantos. Però si no teniu res encara, per què anem a aquests paràmetres? Si tu treballes per tenir, el teu projecte, sigui el que sigui, tindrà sempre la immediatesa del reconeixement dels altres. Mira tu, mira aquell. Si treballes des de la perspectiva del ser, la teva fita canvia de perspectiva. El que s'ha de demostrar, diguem-ho així, en el context en el que estem, és que si treballes pel ser, puguis d'això obtenir-ne simplement uns rendiments per viure dignament.